Bon dia a tots i a totes, benvinguts a bord del Raig 280 en aquest 40è dia de la Vendée Globe. I el dilema que ens planteja el joc és, passem pel punt Nemo o no? Bé, jo ja us vaig dir el meu punt de vista, però avui el joc ens ha tret una aclaració de com funcionarà aquest repte. Bé, com podem veure, és un desafiu extra. No és necessari passar i ens està dient que el primer que passi pel Nemo Point Challenge i arribi a les Sables d'Olon és qui s'emportarà el rellotge, aquest que estem veient aquí. No se l'emportarà l'home del vaixell aquell que es deia aquest que vam veure en el vídeo anterior. I això és algo molt positiu. Com també la que ha estat la meva gran sorpresa avui, aquesta tarda, quan he entrat, durant tot el dia he anat guanyant posicions, però és que top 200! No m'ho crec ni jo. Buah, espectacular. Ahir estava content perquè el meu objectiu en aquesta venda era entrar en el top 1000 i m'ho he estat treballant molt. Al principi vam sortir, vam estar baixant tot l'Atlàntic, sempre en posicions 75.000, 50.000... I mira, com podeu veure, ara 188 i tot. Com veieu, el raig navega més o menys com el que vam preveure ahir, 26 nusos, amb un vent de 26 nusos a 20,4 nusos de velocitat. Al 150 tenim allà el Ghostbuster TPN i bueno, anem a veure en el 2D. Què tal? Veurem les pròximes hores, com varia el vent. I bé, bueno, això és el que hem estat fent fins ara. Podem veure que tota la flota s'està apropant aquí molt i per això estem guanyant posicions en marxes forçades, ja que som els que pràcticament estem més a prop del punt. Mira, el que farem aquí serà apurar una mica més a la línia, saps? Perquè així encara guanyarem alguna posició més. Però, ojo, hem de tenir molt de cuidado, molt de compte, perquè com passem la línia del Nemo Point, perdó, la línia d'exclusió per gel, el barco se'ns posaran a quatre nusos i la liarem pardíssima. Ja veus? Apa, ja està arreglat. Bé, mirem com està la meteo a les següents hores i veiem que es continuarà bastant les dues següents horetes, continuarà tot molt igual. D'aquí 4 hores també veiem que hi ha una breu i lleu pujada del vent, però es mantindrà a 26-27 nusets, que ja és el que esperàvem. Després, veus? El que us deia ahir, que haurem d'anar fent un zig-zag i, ojo, perquè estem ja apropant-nos molt al Nemo Point Challenge i mira, tenim Cabo de Hornos aquí al tocar. Estem pràcticament a la meitat del Pacífic, quasi a la meitat del Pacífic, i, ostres, cada dia queda menys per acabar la venda, Bé, veiem aquí dalt com està el grup dels favoris dels que us parlava ahir. I bé, ells han optat a anar més per dalt, que això no hi vaig caure jo, però bueno, perquè així podran estirar més això i hauran de fer menys cops al bordo aquest, ja que l'UVMG en aquest bordo és molt pitjor que en l'altre, perquè veieu, aquí ens apropem molt més lent cap a Cabo de Hornos que en aquest bordo. I jo crec que aquí és on ens podrien retallar, però, bueno, tocarà fer-ho el millor possible. Si voleu, si ara m'acompanyeu aquí a fer un repàs a com van els de veritat. Si no hi ha hagut notícies, exacte, primer continua el Maitre Koch, de Yannick Verstappen, està fent una molt bona regata, ha sigut el que ha fet millor índic de tots. Segon, va la Pívia, i tercer, el Lingtaut, que des de que va trencar i té la via d'aigua no s'acaba de trobar del tot bé, no sé si pararà aquesta illa igual que el Buró Valer, per reparar quelcom o què. Després trobem el grup de perseguidors amb el capdavant, els Explorer i el Yes We Can. Tot seguit trobarem el grup Apisil, l'Omia Water Family i el Buró Valer 2. Més a la popa, igual que ahir, no ha canviat molt, trobem el Maxif i el Prismian Group, que igual que ahir continuen a molt bon ritme, i aquí trobem el VMV Mayong, que
Avui ens ha fet saber a partir d'un vídeo que ja té el Gènova tot ben cosit i tal, i que els últims dies havia afluixat una mica el ritme perquè està fent reparacions a les veles, però que actualment ja ho té tot a tope. Aquí veiem el Banc Popular, al costat del Purbeest Western Hotels and Resorts. Més a dalt ja trobem l'Occitana amb Provence, que continua fent una remuntada espectacular, va a molt bon ritme. Més endarrere trobem a la Fabric de Land Rover, que s'està trobant molt còmode ara amb aquest vent, amb aquest rumb, amb aquesta velocitat, s'està trobant molt còmode amb el barco i s'està aconseguint desmarcar del grup aquest amb el que anava. Tot seguit a darrere trobem a la Mia Khan, seguit de prop pel Times for Oceans, i aquí sí que havia un canvi de lloc respecte a ahir, més que canvi de llocs, una desmarcada, i és que el Medallia de la britànica Pipher s'ha aconseguit desmarcar unes 20 milles aproximadament del One Planet One Ocean del català Dídac Costa. A la popa, aguantant-se el ritme, continua el grup Setin, que la veritat és que està fent una molt bona regada. I aquí ja trobem el grup de perseguidors, els foilers, amb el Charal, que igual que a l'Occitana Provence està fent un molt bon sud, està anant molt ràpid i està remuntant moltes posicions i li està traient moltes milles. Inclús en el primer li està remuntant moltíssim. Després trobem el japonès a bord del DMG Mori Global One, i en les últimes posicions trobem el Campagne de France, seguit pel TCE For My Planet i el Campagne d'Urit Gility. Finalment, a la penúltima posició trobem l'Stark i a l'última posició trobem el Sebastián d'Estremont Mercy, i aquest rumb que fa és bastant sospitós. Tot i que això no vol dir que, tot i que apunti cap al nord, que tingui cap avaria ni res. Però demà veurem què li està passant, o si ha tingut alguna avaria o què li ha passat. O si és que només és una tàctica per anar a buscar més o menys vent, potser està fent reparacions de vela, etc. Bueno, i això és tot per avui. Estic contentíssim per haver entrat en aquest top 200, és que ni m'ho crec. Mira tot el que els hi porto en aquests. I no, la veritat, estic molt content. Gràcies per tot el suport que vaig rebre al vídeo d'ahir. I bueno, això és tot per avui. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Deixeu-me propostes a baix a comentaris. I res, doneu-li un gran like si us ha agradat i una subscripció, que m'anima moltíssim. Vinga, ens veiem. Xau.